Hola companys, soc Marc Oliva de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar un xalet unifamiliar que tenim a la zona del Picat. Així que m'agradaria que el coneguéssiu. Fixeu-vos, primer de tot, tota aquesta pedazo de fatxada amb accés per la zona del garatge i tota l'estructura de la casa ens ha agradat bastant. La zona exterior, molt ben cuidada. Ara us farem el vídeo i entrarem per aquesta porta. Bueno, companys, doncs aquest aquí és el hall d'entrada. Com veieu, amb reixeta de l'aire condicionat, alarma, interfono, tota aquesta és la cuina que trobareu. Està completa, però teniu dos piques, la vitro, aquesta campana, sortides de l'aire condicionat. Aquí tenim aire condicionat per conductes i calefacció a gas. Aquí tenim una despensa i accés al menjador. Bé, companys, aquí teniu el menjador. Fixeu-vos, teniu una zona de sala d'estar grandíssima amb accés a la terrassa i teniu aquí una zona que seria la de menjar que dona accés a la cuina, també grandíssima, i dos finestres. Hola companys, doncs ara anem a veure la zona de nit. Zona de nit que està separada per una porta d'entrada. Tenim parquet natural, tenim un quart de bany, tenim una habitació disponible que està pensada per fer la neteja. Aquesta és una habitació doble que té un pedazo de vestidor, fixeu-vos quantes portes d'armari, l'aire condicionat per conductes, i aquí a la planta baixa tenim també una suite, tenim un quart de bany, aquest és el segon quart de bany. I fixeu-vos l'habitació principal, que m'ha encantat, que té accés a la terrassa i té aquest pedazo de vestidor. Com veieu, també té molt espai. Són armaris que es van fer a medida i estan forrats per dins. Fixeu-vos la zona exterior, super correcta. Bueno, aquestes són les escales que teniu. I cap aquí trobarem la porta per entrar al garatge i les habitacions. Pugem cap a dalt. Bueno, doncs pujant a la planta de dalt, antes era una zona diàfana, però si us fixeu teniu el parquet natural, teniu un quarto de bany i dues habitacions dobles. Aquesta seria una d'elles. I la segona habitació, aquesta pedazo d'habitació. Tot això se combina amb una terrassa que sortim per aquí, molta llum natural i aire condicionat. Bé, companys, aquesta és la zona comunitària que té la casa que us acabo de presentar. Què us sembla aquesta zona comunitària de la piscina? Intimitat i tranquil·litat, així que no us caldrà fer el manteniment a vosaltres mateixos.